Hola, bona vesprada a tots i a totes. Primer aclarir una miqueta alguns, perquè veig per les cares alguns ja vau sentir parlar fa uns mesos així en l'àmbit de les altres jornades. En aquell moment venia amb el capell dels moviments socials i ara vinc amb el capell de la meva vessant professional. Com vaig dir en aquell moment, si en algun moment això se'n cau el capell i m'apareix un altre i això, disculpeu, perquè és difícil de vegades mantindre, separar els àmbits de la teva vida, sobretot quan tenen tantes connexions com és el meu cas. Bé, jo vinc així a comentar-vos una miqueta el que des de l'Ajuntament de València, des de la nova legislatura, s'està posant en marxa en qüestions d'agricultura i horta. Començarem per dir que hi ha una nova delegació que abans no existia. És una secció dins d'una delegació, d'una regidoria més ampla que inclou benestar social, agricultura, horta i pedanies, però, diguem així, els recursos i les ferramentes que estan a l'abast de la qüestió relacionada amb l'agricultura i l'horta són bàsicament la delegació, que es divideix en el servei de pedanies i la secció d'agricultura i horta. La secció d'agricultura i horta, per a que es feu una idea, hi ha un tècnic i una auxiliar administrativa. El tècnic soc jo, soc el cap d'una secció que soc jo només. I tenim un pressupost de 150.000 euros. És així, és un poc perquè ens fem una idea, perquè després veureu ahir una llau de propostes i tal, i potser direu, aquesta gent, com dirien, aquesta gent flipa, no? I potser sí, però bé, per què no? Jo particularment estic fart de polítiques que són tan assenyades i tan realistes i tant que al final duen una situació tan constrenyida que no et deixa fer res, que tot ho han de fer els altres. Bé, a banda d'això, ja existia en l'Ajuntament una altra estructura, que és el Consell Agrari Municipal. És un organisme autònom municipal que ja existia tradicionalment, que ve de les cambres agràries municipals, que van passar de ministeri a autonomies i d'autonomies a municipis. Té una sèrie de competències, com és la vigilància rural, té una sèrie de guardes, no diré guardes i guardesses perquè són tot guardes, rurals. Sí, entrem en detall. Són unes 10 persones, la meitat d'elles pertanyen a un del que allà es coneix com a pedanies, ara s'anomenen pobles de València, nuclis rurals com a Cercs del Pla, que van ser absorbits, en el que passa que en el cas de València, el territori rural encara conserva nuclis poblacionals, que en un moment eren municipis i que deixaran de ser en un moment, però que tenen la mateixa estructura social que els altres del costat, només que no tenen aquesta independència de ser municipis. En aquest cas, més de la meitat dels guardes municipals provenen de la pedania del Palmar, que algú coneixereu si heu anat a fer un arròs a l'Albufera, perquè coincideix que el regidor que durant aquests anys havia estat portant el Consell Agrari era d'allà. Bé, existeixen uns altres serveis associats, com el de mediació, el pòsit agrari municipal, que després parlaré, que és una figura així molt arcaica, però que en realitat és una figura de microcrèdits a l'agricultura, un servei d'assessorament, una gestió d'uns horts municipals que es van fer també la legislatura passada per ensenyar-nos als moviments socials què era fer uns horts municipals com cal, i que al final hagué de gestionar el Consell Agrari. Més coses. Bé, una miqueta. Visions transversals. Dir-vos que des de la creació d'aquesta nova regidoria jo em vaig incorporar el 15 de setembre passat. Jo soc funcionari de l'administració local d'un municipi més menut que es diu Godella, que és també la comarca de l'Horta, i jo em vaig incorporar en una comissió de serveis i bé, una miqueta el plantejament des del qual fem aquesta proposta, i no sé per què parlem plural, però vaig fer aquesta proposta i així està
perdoneu però vull dir, ho dic perquè això està consensuat amb la regidora, no? És des d'aquesta perspectiva, des termes pràctics i filosòfics de l'agroecologia, la sobirania alimentària, l'economia alternativa social i solidària, i un poquet entrant a fer un canvi de paradigma, deixar de parlar de competitivitat, de restriccions, de retallades i parlar una miqueta més de conceptes com equitat, cooperació, autogestió, solidaritat, justícia, etc. Bé, els documents de referència que ens basem, la carta que ja hem anomenat així, la carta per una sobirania alimentària des dels nostres municipis, la carta de l'agricultura periurbana, que es va fer així a Castelldefels, el pacte de política alimentària de Milà, que l'Ajuntament de València va firmar, i la carta de principis de l'economia social i solidària. Bé, una vegada que ens posem a definir un pla d'acció, que li diem una miqueta pretensiosament, pla d'acció integral sobre l'agricultura i l'activitat agrària del municipi de València i el territori agrari, perquè la regidoria es diu Agricultura i Horta. Està clar que hi ha un doble conflicte sobre l'agricultura en si i sobre el territori que la sustenta. A Barcelona això ho teniu resolt, perdoneu la ironia, perquè com que ja només queden, pel que me comentaven, unes 40 hectàrees de terreny cultivable, diguem així, tradicional d'horta, però allà la realitat és que hi ha un municipi amb una superfície agrícola encara important i per tant és important no només treballar sobre l'activitat agrària, sinó també protegir el terreny que la fa possible. Bé, els reptes que en un principi vam detectar, gastant aquest llenguatge que no són problemes sinó que són oportunitats i que són reptes, seria el trencament generacional, que no és un problema específic d'allà, és un problema global de l'activitat agrària a nivell mundial. No hi ha una reposició mínima de població que es dediqui a l'agricultura i per tant o això són capaços de revertir-ho o ja podem fer el que vulguem. Després una altra, les dificultats per a la comercialització, un sistema excessivament intermediat on l'agroindústria té un poder molt superior a la resta d'agents. Les barreres normatives a la comercialització, sobretot als canals curts de comercialització i a la venda directa i a la xicoteta transformació, trobàvem que també era un dels reptes que havien de superar. La carència d'algunes infraestructures, sigui de reg, de comercialització, de transformació, etc. La inseguretat de l'agricultor i l'agricultura davant d'altres sectors és obvi. La batalla fins que ha vingut aquesta moratòria urbanística que ha suposat l'aturada econòmica dels últims anys, qualsevol altra iniciativa comercial o econòmica ha passat sempre per damunt de l'agricultura i això és una cosa que s'ha de revertir també. La falta d'identificació dels criteris de qualitat per part dels consumidors i consumidores. Estem en un món on la gent és capaç d'estalviar per comprar-se un nou aparell tecnològic o una nova peça de roba per canviar el vestuari molt abans que estalviar per tindre accés a una alimentació de major qualitat i per tant pensem que això és una errada de base que hem de també de subvertir. I després el repte de la dinamització del llaurador. Nosaltres els agricultors tradicionalment llauradors i llauradores, el convencional, som conscients que hi ha una certa minoritària però important població jove que s'acosta a l'activitat agrícola, bé per tradició però també molt, població urbanita o no lligada a l'activitat, que és molt dinàmica, que té moltes propostes, que té també els seus problemes, però que el repte al final també és com convèncer a l'agricultor,
l'agricultura convencional, diguem així, de que ens acompanyen un trànsit cap a l'agroecologia o uns plantejaments amb majors criteris ambientals i socials, per dir-ho d'una manera molt simple, no? O de responsabilitat. Bé, a partir d'ahí definim una sèrie de línies d'actuació. Una, el recanvi generacional. Una altra, la lluita contra l'especulació agroalimentària i el foment dels canals curts de comercialització. Una altra, la diversificació de la producció i els mercats i la visibilització de les característiques de qualitat, la defensa de la salut del medi ambient, la planificació territorial, allò que diem de garantir com a principi la base territorial agrícola i aturar les agressions i l'ocupació sistemàtica per altres activitats, per infraestructures del nostre territori agrícola. La millora d'algunes infraestructures i serveis, el treball en xarxa i la pesca, que era una cosa que almenys jo quan vaig arribar allà ni m'havia plantejat, i resulta que València és una ciutat que té pesca marítima i continental. I sí, ahí estan, com diria el meu poble, acarrassats allí, tremolant, a punt de desaparèixer, però fent una activitat molt important, en alguns casos mil·lenàries, com és els drets de pesca de l'àmbit de l'Albufera. I bé, en això... Bé, jo el que faré ara és anar fent un repàs. Si parle massa atrafegadament i d'això és perquè intentaré fer-ho tot i m'han dit que no tenim molt de temps. Només m'aturaré en aquelles accions que ja estem perfilant d'alguna manera i sobre les altres, sobre les que hi ha idees però no hi ha encara res de forment, no m'aturaré tant. Bé, sobre el recanvi generacional, accions que tenim pensat o que estem posant en marxa, la creació d'un banc de terres comarcal. Bé, allò del banc de terres és una cosa que se li acudís a qualsevol en una conversa de cafè. La qüestió és... A veure si sóc capaç. La qüestió és com es posa això en marxa, no? En un principi, nosaltres pensem que no és una qüestió municipal, que això és una qüestió supramunicipal. Estem fent algunes passes de coordinació amb la Diputació de València, que allà no existeix encara una estructura administrativa comarcal. Se suposa que algun dia es farà, però no existeix, no hi ha consells comarcals. Per tant, només tenim que hi havia un consell comarcal metropolità que es va desmuntar i tal. Per tant, estem treballant a la Diputació, preparant una miqueta ferramentes per a poder integrar aquest banc de terres en un banc de terres de la Diputació. Bé, pensem que la clau, perquè bancs de terres, experiències de banc de terres n'hi ha hagut moltes, però que al final s'han quedat només en una plataforma de posar en contacte a propietat i gent interessada en exercir alguna activitat sobre aquesta terra. Pensem que és necessari combinar una pressió sobre la propietat de la terra que està en desús o que està abandonada i, per una altra banda, fer ferramentes que faciliten a la propietat la gestió dels arrendaments. Pensem que és bàsic que moltíssima gent que és propietària actualment té molta por a, arribar a acords que després li suposen un greuge, que no sap com recuperar i si no me paguen i si no sé què, com ho faré jo, he d'entrar en advocats i tal. Jo crec que ahir l'administració té ferramentes que hauria de posar sobre la taula. Sobre el tema de la formació estem fent algunes coses, però no entraré perquè a nivell municipal es podrien fer moltes coses, però hi ha moltes competències que són més de conselleria i estem apostant una miqueta per intentar treure-li profit a aquelles infraestructures i personal que ja existeixen i que segurament no funcionen del tot bé.
Alguna cosa estem fent sobre certificats de la família professional agrària en qüestions de certificats professionals d'operacions bàsiques en agricultura ecològica, però està un poquet tot en l'aire. La creació d'un viver d'empreses, una incubadora d'empreses. En aquests moments estem treballant amb Mercavalència, que com en altres llocs és una empresa participada al 51% per l'Ajuntament, i estem preparant un pla per a posar en marxa, en col·laboració amb el Departament d'Economia i Sociologia de la Universitat Politècnica de València, un pla per a establir un viver d'empreses que dotarà d'una infraestructura d'ús comú, que combinarà aquests microcrèdits que després parlarem, que és el pòsit agrari, que tindrà un pla de formació específic i que potser estiguerà connectat també amb el banc de terres, evidentment. I molt lligat també a un projecte d'obrador col·lectiu polivalent. Bé, estem ahí. Hi ha una certa falta d'experiències de referència pròximes. En altres àmbits de l'activitat econòmica sí que hi ha molts models de vivers d'empreses, però en l'àmbit agrari no hi ha tantes. Vaig alegrar molt l'altre dia quan vaig escoltar el company de Lleida que tenien ja una experiència que estava caminant, perquè segurament ens servirà d'espill o d'ajuda. Bé, arriba el pòsit. El pòsit no m'estendré molt, però el pòsit és una figura superestranya a nivell de figura jurídica. En el cas de València està gestionada d'una manera paral·lela al Consell Agrari Municipal. Té 3 clauers, que es diuen, és el secretari, el sotssecretari i la presidenta, en aquest cas del Consell Agrari, són les persones que tenen un compte bancari, en aquest cas d'uns 800.000 euros, que permeten donar crèdits a baix interès sense avals a la gent que exerceix l'agricultura en el terme municipal de València. 6.000 euros per a qualsevol agricultor o agricultora que ho demane, i fins a 90.000 euros per a entitats jurídiques. Això està ahí, ha estat sempre. Ara es veu que el secretari interventor o no sé qui de l'Ajuntament ha tret el tovallonet de torcar-se les ulleres i de sobte ha vist que això és una figura que hem de fer desaparèixer perquè és completament fora d'ordenament, i nosaltres estem dient que s'ho mire millor perquè això no ho volem fer desaparèixer. La solució és, això s'ha d'integrar al pressupost municipal, a qüestions d'agricultura. No, mirem a veure com li hem de pegar la volta, com l'hem de definir millor, però això ha de continuar sent una ferramenta. Estem mirant d'arribar a acords amb, en aquest cas hem parlat amb FIARE Banca Ètica per intentar fer un trasllat d'on actualment estan aquests fons per establir acords de col·laboració i que les seues línies de finançament se combinen amb les nostres. Que dia de la falta de definició jurídica és una mancança que haurem de mirar. Bé, després em sembla superimportant treballar el tema amb el canvi generacional, és el tema de la figura de l'ofici de llaurador, el prestigi que ha perdut. És això que voldríem sentir a algú dir-li a sa mare: mare, jo vull ser llauradora com tu. Això és una cosa que si algú diu ara, la mare es tiraria i li faria un calbot i diria: tu, calla, tu... Arquitecte potser ja no diria, però alguna altra cosa, programadora informàtica. Bé, això pensem que s'ha de canviar i per als canvis socials a llarg termini el millor és intervindre, pensem, en l'educació, i per això estem intentant posar
potenciar més que posar en marxa, potenciar coses que ja s'estan fent. En aquest cas, des de Per l'Horta hi ha una xarxa d'escoles Per l'Horta que està treballant tot el tema d'integrar d'una manera transversal l'agricultura en les escoles, que moltes d'elles estan físicament envoltades d'horta, però no l'utilitzen per a res, dins del seu, diguem, del seu programa d'estudis o això. Bé. Següent línia d'actuació, la lluita contra l'especulació agroalimentària, el foment dels canals curts de comercialització, Observatori Local de Preus Agrícoles, no vaig a contar-vos res, voldríem tindre aquesta informació, generar una plataforma que fora capaç de filtrar les fonts d'informació sobre preus agrícoles que hi ha actualment, amb una visió, si no estrictament municipal, sí que ens donarà una informació més acurada. Sobre el tema de les barreres normatives que constrenyen els canals curts de comercialització, dins de la Plataforma per la Sobirania Alimentària del País Valencià s'està fent un treball de coordinació amb diferents administracions i està sent, per ara, fructífer i estem ahí intentant tirar una mà. Estem treballant de la mà de la regidoria de Mercats i Abastiments sobre el canvi en les ordenances municipals que regulen els mercats municipals i la venda no sedentària per tal de facilitar els canals curts. Després entraré un poquet més en profunditat. I això s'està treballant amb la Plataforma per la Sobirania Alimentària i en aquest cas l'organització no governamental FERAI està arribant a acords amb la regidoria de mercats per fer un assessorament específic en aquest sentit. Bé, hi ha alguns problemes, com és la legislació supramunicipal, comunitària, la lliure concurrència, però també les amenaces del TTIP i processos semblants, i pensem que també hi ha un problema de conceptualització del que és local i pròxim, sobretot quan parlem d'àmbits tan extensos i tan complexos com pot ser una gran urb com València i el seu espai agrícola associat. Bé, seguint un poc amb el tema de les plataformes de venda directa, com comentava, estem parlant en concret de treballar tres línies molt concretes. Una és la recuperació de les tires de comptar en els mercats de districte. Les tires de comptar és una figura tradicional que és el dret dels llauradors i llauradores a vendre en els mercats municipals directament el seu producte. Això continua estant en l'ordenança municipal de mercats d'una manera bastant indefinida. Actualment només està en marxa en el mercat del Cabanyal, que és un mercat de districte. El Cabanyal us sonarà a tots i a totes com a barri, i després en el que és Mercat València com a hereva del mercat d'abastos. Volem començar a posar experiències en marxa, acompanyat d'aquesta canvi d'ordenança. Això és els anys 80, això és el centre de València, el barri del Carme, el mercat de Mossèn Sorell. Això és el que hi havia al carrer com a venda. Tot això, quan van entrar les ordenances de venda no sedentària, es va prohibir la venda d'alimentació de manera sistemàtica en el carrer, de manera que actualment les ordenances ho impedeixen. Volem, en una doble estratègia, activar les tires de comptar com a figures associades als mercats, parades als exteriors o als interiors, però preferiblement estem valorant la possibilitat que continuï sent als exteriors d'aquestes parades concretes, i després la creació de mercats específics
mercats de la terra, mercats agroecològics, mercats de venda directa de productes del camp, com li vulguem dir. En la mateixa línia d'acció, la introducció de criteris de responsabilitat social i ambiental en la compra pública i la restauració col·lectiva municipal. Ja han començat a treballar sobre algunes licitacions molt concretes, en aquest cas sobre els casals el servei de casals d'esplai, el servei de menjadors en els casals d'esplai. Allà els casals d'esplai de l'Ajuntament de València són dues edificacions que fan una miqueta així com d'alberg de la joventut, podríem dir, i tenen un servei de menjador que actualment gestiona una gran multinacional. Per al concurs, per a la licitació de l'any vinent, ja hi ha una proposta que en principi ha sigut acceptada, on s'inclouen tant criteris socials com ambientals, i hem fet una encomanda directament a l'organització Veterinaris Sense Fronteres Justícia Alimentària Global per treballar el cas específic del que seria la compra pública alimentària en general, tant per a escoles com per als casals d'esplai, com per als dispensaris, les màquines aquestes dispensadores d'aliments, com per a les licitacions que n'hi ha de sòl públic per a exercir activitats d'alimentació en jardins, en no sé què, no sé quants, tot això, per a que facin un pla en concret. Esperem treballar fortament a la Fundació INDEA, que és una fundació municipal que treballa temes d'innovació, que fins ara ha estat molt centrada en temes d'innovació tecnològica, molt d'això de moltes paraules en anglès i moltes coses de xarxes i de... no sabria repetir les paraules que ells gasten, però ara entrant en nova gent i vol donar-li a la innovació un caràcter també tecnològic però també social, i en aquest sentit estem treballant amb ells. Bé, un poc els problemes o els problemes, la llei de contractes del sector públic és de vegades massa restrictiva, sobretot això, sobre aquest tema de la compra pública hi ha un altre gran repte, que és el tema de com adequar la posada en marxa d'aquests processos, l'acompanyament dels processos, sobretot en menjadors com són les escoles, que responen a una comunitat educativa amb una diversitat d'interessos bastant gran, però també com acompanyar un procés productiu que siga capaç d'abastir aquesta demanda, que no està tan clar, que actualment si haguérem de dir demà tots els col·legis de València han de servir un menú, encara que fora al 30% en producte ecològic, i aquest producte ecològic l'haurien de portar d'algun lloc, però de l'horta o de la proximitat no seria. I després la xicoteta transformació de producte, que em sembla que és interessant com desenvolupar plataformes i modes de funcionament que permeten la creació d'obradors blancs, que es diu per algun lloc, polivalents, d'ús col·lectiu, multiproducte, per a, d'una banda, donar cobertura a incipients iniciatives de transformació, i per una altra banda acompanyar els menuts productors i productores per a que els excedents temporals puguen ser transformats d'una manera àgil, sense haver de tindre tu una instal·lació donada d'alta, no sé què, no sé quan. Bé. Més coses. Diversificació de la producció i dels mercats i visualització de les característiques de qualitat. Bé, ahí hi ha un punt que és el tema de la connexió ferroviària amb Mercavalència, que pensem que és estratègic, però això no entraré molt, però la xarxa ferroviària passa just al costat de Mercavalència, i el moviment
tot el moviment que hi ha comercial és via carretera, no? I això penso que no té... Valorització de nous, vells productes i cultius, tampoc entraré. Connectar el món de la restauració local i el producte de proximitat i qualitat és una cosa que sembla bastant lògica. No vaig a dir res perquè no tenim encara res quallat més que moltes idees. Sobre la creació d'una marca de producte fresc de l'horta estem intentant generar una estratègia que permeta preparar una marca d'àmbit comarcal, però començar a treballar ja des de l'Ajuntament de València. Actualment a cada poble està producte de Meliana, producte de Follos, producte de no sé què, que són menuts pobles, xicotets pobles de la comarca que pensem que això tampoc no té massa lògica, perquè al final és una qüestió que s'atura i mareja. Sí que ho estem fent des d'una perspectiva, o pretenem fer-ho des d'una perspectiva de no només garantir una procedència i una qualitat en quant a frescura d'aquests productes, sinó també introduir les característiques, diguem, que identifiquen d'una manera més fàcil aquesta marca, i en aquest sentit l'aliança amb tots els treballs de recerca i posada en valor de les llavors i varietats tradicionals i locals de l'horta i els voltants, perquè si al final anem a generar una marca que va vendre tomaca fresca de l'horta però va ser un RAF o va ser pensem que no té massa trellat. És cert que en algunes hortícoles no serà possible, suposem, trobar varietats locals i tradicionals amb una aptitud agronòmica suficient, i probablement ja miraríem d'introduir altres. Sobre això estem intentant establir acords i ja hem avançat alguna cosa amb l'associació llavors d'ací, que és l'associació local que treballa tot aquest tema. Va, anem una miqueta ja, no? Va, 10 minuts. Les DEOs, estem treballant amb elles, no cal que diguem molt, crear un protocol municipal que visibilitzi en qualsevol acte públic que s'utilitza per a brindar l'horxata de València en compte del cava perdoneu, però d'altres llocs o no sé què, és bàsic, i que s'hi dedica un temps a explicar el per què es fa això. Potenciar els sistemes participatius de garantia ens sembla fonamental, i en aquest sentit el que estem fent és donar-los una certa validesa a l'hora de requerir criteris de producte amb criteris de sensibilitat ambiental, que hem de dir tot això per no dir ecològic, perquè si no ja està restringint només a un producte certificat per tercera part en cada territori l'ens certificador que tinguin. Ja ho hem introduït en algun plec, en el que vos dia abans del servei de menjadors dels casals d'esplai. Els senyors i senyores secretaris i secretàries ho han llegit i en principi no han trobat cap però. Bé, sobre la investigació sobre els possibles beneficis i perjudicis per als llauradors dels usos lúdics i turístics. En aquests moments que s'està redactant per part de Conselleria una llei específica de protecció de l'horta i un pla d'acció territorial, en tots els discursos està allò d'introduir activitats terciàries que complementen la renda dels agricultors i les agricultores. Sí, però això té un risc enorme, vull dir, com garantisses realment que no entra un capital aliè a l'agricultura a utilitzar el patrimoni rural, les alqueries, no sé què, per a fer salons de bodes i banquets i no sé què, que ja està passant. De manera que pensem que això s'ha de lligar molt bé i que si realment hem de permetre que algun tipus d'activitat no estrictament agrícola entre a treballar ahí, haurà de ser lligant molt bé que qui se'n beneficia és l'activitat agrícola. Bé. Constitució d'un Consell Alimentari Municipal, estem treballant juntament amb CERAI i Justícia Alimentària Global, VSF.
per a, primer, fer una diagnosi senzilla, però una diagnosi objectiva del sistema alimentari municipal, i després fer un procés de definició de quin model de Consell Alimentari volem per a la ciutat, i com que som una miqueta valents i valentes, hem decidit que això estarà a finals d'any. Ceray i USF han dit que sí, que ho veuen. Anna Moragues, que alguna altra vegada ha participat per així, estarà també en el projecte i tampoc ha dit que no li sembla impossible. Això, evidentment, es fonamenta en els compromisos de la signatura de la Carta de Milà. Vaig a veure més ràpid. Sobre el tema de la defensa de la salut del medi ambient, la minimització de l'ús d'agroquímics, l'elaboració d'un pla per a la declaració de València com a municipi lliure de transgènics, que encara que pugui ser una cosa un tant folclòrica, pensem que és important també visibilitzar i representar, i que els polítics es retraten amb una determinada posició. La promoció de l'agricultura ecològica, minorant les taxes d'inscripció en el Comitè d'Agricultura Ecològica, campanyes de promoció i consum, campanyes per al control biològic de plagues. Ràpidament vos direm que estem començant a treballar algunes sobre rapinyaires nocturns a la Societat Valenciana d'Ornitologia, i també amb el Consell Regulador de la Xufa de València i de l'arròs s'estan duent a terme experiències de reforç de les poblacions de rates penades, perquè són grans consumidors de potencials plagues d'aquests cultius. Lo de Aliados de la Noche no pertany a una organització en la que treballem, però me va semblar molt estrany, vaig ficar, si algú... A veure, repàgina... I el tema etern de la crema de la palla de l'arròs, que és un problema ambiental en el marc del Parc Natural de l'Albufera, que ha consumit molts projectes europeus i no sé què, no sé quants, i al final no resulta, i ahí hem d'aconseguir alguna cosa. Planificació territorial. Pensem que és fonamental garantir el territori agrícola de la ciutat, i jo diria de la comarca, perquè no és el meu àmbit d'això, però el pla d'acció territorial, hi ha una proposta de pla d'acció territorial, que és una figura supramunicipal de gestió del territori, i una llei de protecció de l'horta, que en aquests moments hi ha Conselleria de Territori ha llançat així al vent, i sobre la que està treballant molta gent, encara està en un estat esborrant davant projecte de llei, però s'han atrevit a posar-la sobre la taula, i nosaltres estarem allà a recolzar aquest projecte. El tema del parc agrícola comarcal, pensem que té un encaix. De fet, la llei està parlant d'un ens gestor, està parlant d'un pla d'acció, està parlant de tots aquells ítems que un parc agrari, sense dir-li parc agrari, però pensem que està per ahí. El tema de treballar les vores urbanes, com definir el límit de la ciutat d'una manera que revertim una vegada més les dinàmiques que hi ha actualment de que la ciutat va envaint l'horta com una taca d'oli, i el que volem és intentar revertir aquest procés per a que sigui l'horta la que entren aquells espais que actualment ja estan classificats com a urbanitzables, però que de fet estan ocupats per activitats agrícoles o no estan ocupats físicament per construccions. La connectivitat de la infraestructura verda municipal i comarcal, que és també una qüestió estratègica i normativament directament de transposició directa sobre l'ordenament municipal, però que poca gent té aquesta visió. I després, un clàssic, la dinamització i coordinació dels diversos cossos amb competències la vigilància i seguretat del camp. No entraré sobre això, podia fer algun acudit i alguna anècdota, però bé, és una
és una realitat que demanen els productors, no? Sobretot quan la gent està cansada de no vendre les seves collites i per un any que va i es paga la carxofa fill, ara han entrat i en una nit m'han deixat sense, no? És evident que això és un problema d'ara i del futur, i bueno, hi ha un repte, no diré més coses. Bé, millora d'infraestructures i serveis, ja no vaig anar entrant en cadascuna d'elles, però bueno, la revisió, renovació i millora de la xarxa de reg de francs marxals i extremals. Francs marxals i extremals és la demarcació de reg que és propietat de l'Ajuntament, és responsabilitat de l'Ajuntament, és una jurisdicció independent tant de la Reial Séquia de Montcada com de la demarcació del Tribunal de les Aigües, i és justament la que coincideix amb la zona més degradada d'Horta. Poc més he de dir, que ahir hem d'entrar a treballar ja. No és competència directa de la regidoria, és competència del cicle integral de l'aigua, que tradicionalment l'ha observat com una infraestructura d'evacuació d'aigües pluvials i d'evacuació d'aigües residuals. Bé, sobre els mercats ja hem parlat abans, del tema de les tires de comptar. Hi ha una sèrie d'actuacions previstes a nivell d'infraestructura per ella mateixa. Elaboració i actualització dels catàlegs de patrimoni rural. El patrimoni rural municipal no està ni inventariat ni catalogat més enllà d'aquells béns de rellevància local o béns d'interès cultural o el patrimoni arbori, que sí que té una llei. La resta de les coses estan així, i encara que tampoc és una competència directa, volem ficar-nos ahí a tope. Sobre el treball en xarxa com a estratègia, evidentment aquest pla, que se m'ha oblidat dir-ho, però no és una cosa definitiva, continua estant en construcció. Estem acabant un pla jo diria més de comunicació que de participació, perquè com podeu imaginar, una persona a soles no pot fer un pla de participació que se li pugui dir així, però almenys sí que estem fent una sèrie de reunions amb tots els sectors econòmics, socials i amb algun interès en l'agricultura a nivell municipal. I bé, tenim molt d'interès en establir xarxes en altres municipis que tinguin una realitat semblant a la de la ciutat de València en quant a una agricultura periurbana realment productiva, no tant com s'està mirant des d'Europa, sobretot del nord d'Europa, com una agricultura periurbana més dedicada a allò recreatiu, aquella vessant recreativa de la gent urbanita que va passar el cap de setmana a un hortet i a passejar a cavall i no sé què. No, vull dir, atenció, hi ha realitats d'agricultura periurbana que són productives, encara continuen sent productives, no? Bé, no m'estendré més. Sobre la pesca tampoc entraré en molt més detalls. Estem generant dins del Consell Agrari Municipal, que hi ha una estructura de participació i assessorament, que és la Junta de Síndics. Actualment hem introduït, abans només estava la comunitat de pescadors i pescadores del Palmar, i actualment hi ha 5 grups d'interès que esperem que constituïsquen un grup específic per a treballar un tema que la ciutat de València està completament oblidat. En el Palmar i el llac de l'Albufera, penseu, tota la pesca que es fa allà d'anguila, de llissa, de tenca, tal, va a Itàlia, que no sé per què se la mengen molt bé, però jo crec que a València, si algú li dius que es menja un peix de l'Albufera, com que ha anat allà i ha vist el que la qualitat de les aigües malauradament ha de suportar, doncs no té massa eixida. I la gent de la cofraria de pescadors del port de València, després del tsunami de la Copa Amèrica, els events, el circuit de Fórmula 1 i tot allò, estan a punt de tirar-se a la mar tots de cap, en un racó, allà en un barracó, després que han fet naus impressionants per a que els xinesos posaren allà els seus vaixells i no sé què. Edificis enormes que ara estan abandonats, ells estan allà en una estructura prefabricada, sense espai i no sé què. Bueno, hi ha moltes coses que
que treballar. I ximpum, ja està. Acaba que m'he passat, no? Molt de...